entre el tercer, que com que tot el tenen les altres anys de línies oncològics, però el tercer punt seria aquell que per desmilitaritzar la societat ens obliga, i això potser és el que hi ha de dir ara a la Secretaria General, a treballar molt seriosament en l'educació per la pau. Però jo diria que en aquest cas el que hem de treballar és una educació per la pau que tingui a veure potser més amb la violència virtual que no pas amb la violència real. La violència real em parlaré en el segon punt del nostre moment, però més aviat em voldria referir a aquesta violència virtual que apareix a pràcticament tots els mitjans de comunicació. Els nord-americans, que són molt amics d'aquestes estadístiques, han calculat que un nen o una nena, des que té un terror fins que compleix 16 o 17 anys, mirant la televisió dues hores al dia. Jo em vaig escandalitzar quan vaig saber que els nens americans anaven a la televisió dues hores al dia, i que va saber que els nens aquí miraven dues hores i mitja. I aleshores, doncs, que mirant la televisió dues hores al dia, havien, quan arribaven a 16 anys, vist ja 35.000 assassins. Encara que sigui tot de mentida, que alguns de les notícies també deuen haver, no hi ha dubte que 35.000 assassinats són massa assassinats per una criatura de 100 anys. I quan més distant, agafes posant-hi absolutament pell morta. I quan t'hi poses pell morta, aleshores al final passen aquelles coses que no sé si van llegir el diari que van sortir com un fet real, és a dir, dit als Estats Units, no serà de temps, en el que dues nenes petites de 6 anys havien anat escola, el sortir de l'escola se'n van anar a jugar a casa número de les dues nenes, es van barallar per una petita d'interior del joc, la nena que era a casa seva, enfadada per la discussió amb la seva amiga, se'n va anar a l'habitació dels pares, va obrir l'armari, va treure el fusell i va engegar després de la nena amiga, la va deixar morta i va continuar a jugar. Aquest real és un indret que anem un mig tradicionalment en els Estats Units. A una nena de 6 anys i has de posar una essència. I si aquesta nena de 6 anys es pot passar a l'armari, el primer culpable és el pare per tenir que jugar a l'armari. Això per l'escoltar. Però també la televisió, doncs, perquè hi hem tingut aquesta nena tants fills i tants armaris, que ja està passant 6 anys, i que suposadament hauria de fer la regla d'això, d'anar-se a l'armari, que ara el posem i matar. Jo penso que això és una presència que es dona a tot arreu. Es dona a la televisió, es dona als les fòntoles aquestes, els països que hi són, els llocs d'ordinador, totes aquestes coses, i constantment estan generant una violència virtual que és molt superior a la violència real. Nosaltres ens posem aquest vespre davant del televisor, som sàpins, i d'avui que no ho quedem, és a veure, que podem tenir dret a veure, segur que estadísticament una ens estarà oferint una mostra de violència, dos que tenen un cop de puny, un que apareix amb una pistola a la mà, i en canvi si tirem a aquest carrer, en aquest no trobarem ningú, però suposant que hi hagués algú, de cada vint o deu persones no en trobarem una amb una pistola a la mà i donant-se cop de puny amb l'altre. I com vol dir que la presència de la violència és molt més gran en el fet virtual que no tant en el fet real. I això es nota. Segur que aquella i l'altre es mou en el món escolar, doni si que viu a mà un nen o una nena de 6 anys, es tracta de dir-li, fes-me, sisplau, un dibuix sobre la guerra i un dibuix sobre la pau. I veureu com el dibuix sobre la guerra surt riquíssim, allò de braços tallats, amb dibuixos amb abundància, tot el que correspongui, i en canvi el dibuix sobre la pau serà una braviteta de lidera, un colomet, i no tindran cap més idea. I si el nen en lloc de més 6 o 7 anys, el que té de la 12, aleshores en lloc de dir un dibuix, i dir, redacció, la guerra i la pau. La redacció de la guerra, que és una altra pàgina, és que tant tota mena de barbaritat, la redacció de la pau, mitja pàgina, que és el més gran. Bé, estem realment mentalitzant molt més per la guerra que de pas per la pau. Si hem de fer, de debò, una acció en favor, doncs, de fer tot aquí, que és el 2023, la societat, penso que també hem d'insistir en aquest pas. I permeteu-me que no tingui aquesta família, i si t'explicar en aquesta família, és un estic que no té treball. Però és més interessant. Jo sento, i ho estic, i ho repetiré moltes vegades, més que agraït en el meu pare. El meu pare havia estat, com molts pares de la meva època, de la cura dels meus pares, una víctima de la Guerra Civil. L'home s'havia estat 3 anys i tant amb el bàndol republicà, i aleshores castigat pel Franco per haver de bàndol republicà un any de gran de concentració a Pontevedra. Molt bé, al final, després de 3 anys de guerra i un any de gaire de guerra en el camp de concentració, l'home arriba, es casa, creia la seva família i s'ha dit que la guerra ha de desaparèixer del tot, absolutament del tot, de casa. I recordo que, en gran empipament de meva i dels meus germans, doncs l'home es va negar a casa i hagués una sola joguina gaire. Mai, mai, mai.
i resulta que quan doncs, un dia teníem un fulgoret de plom, encara que ens l'hagués deixat de venir, que el fulgoret de plom se'n anava a la paperera immediatament. I si un dels fulgoret de plom doncs, arribava un oncle despistat i ens regalava una pistola d'aigua, la pistola d'aigua se'n anava de seguida a les escombraries. I si ja un dia de secret, perquè això no li podia ensenyar, arribava amb allò que es deia Sant Miguel, que és el capitán Trueno, o no sé quines coses d'aquestes, el meu pare, encara que fos d'una nit, que ho feia fins a 17, i ho enviava a la paperera. I deia, guerra, i ara hem tingut prou, a casa no arriba ni un pel·lí. No cal que fiqui que en aquell moment em va semblar un metge de més allò, un tal d'orill, que no digui d'alguna manera. Però ara li estaré eternament a ell. Jo penso que si alguna cosa pot ser dir, que és parlar de pau, amb bona música de dret, en aquesta postura, diguem-ne, radicalment pacifista, que el meu pare va tenir en aquell moment. És el que vol dir. Doncs s'ha pres bastant amb els temes d'educació per la pau, no sé si no hi ha en terme, segur que algun pedagog ho diria millor que jo, però en tot cas, hem de treballar en aquesta direcció. Per tant, tercer aspecte que volia declarar, hem de desmilitaritzar la societat, també hem d'allò que podríem dir educació per la pau. Per tant, primer, desmilitaritzem i és de les informacions que no ens enganyen. Segon, desmilitaritzem, no creiem en falsos enemics. Tercer, desmilitaritzem